El petit príncep, 8è capítol. Aviat vaig aprendre de conèixer millor aquella flor. Al planeta del petit príncep sempre hi havia hagut flors molt senzilles, adornades amb una sola filera de pètals. No ocupaven gaire espai, ni molestaven ningú. Un bon matí apareixien entre la herba i a la tarda morien. Però aquella havia brotat un dia d'una llavor vinguda de no se sap on. El petit príncep havia vigilat molt de prop aquest brot que no s'assemblava a cap altre brot. Podia ser que fos una nova mena de baobab, però l'arbust aviat va parar de créixer i començar a preparar una flor. El petit príncep, que veia formar-se una enorme poncella, prou que pressentia una aparició miraculosa, però la flor no acabava mai de preparar el seu bell aspecte dins de la seva cambra verda. Tenia molt de compte a escollir els colors, es vestia a poc, ajustava els seus pètals un a un. No volia pas sortir tota esparracada, com les roselles, volia aparèixer en tota l'esplendor de la seva bellesa. N'era molt de coqueta. La seva misteriosa preparació havia durat dies i dies, i heu aquí que un matí, en sortir el sol, s'esclatà. I la flor, que havia treballat amb tanta precisió, va dir tot badallant: «Tot just m'acabo de despertar! Perdona'm, encara vaig tota despentinada!» El petit príncep, aleshores, no pogué contenir la seva admiració. «Que n'ets de bonica!» «Oi que sí?», respongué baixet la flor. «I he nascut amb el sol!» El petit príncep endevinà aviat que no era pas modesta, però era tan preciosa. «Em sembla que és hora d'esmorzar», havia afegit tot seguit. «Series tan amable de pensar en mi?» I el petit príncep, tot confós, després d'haver anat a cercar una regadora d'aigua fresca, serví la flor. És així com, ben aviat, l'havia atormentat amb la seva vanitat una mica sospitosa. Un dia, per exemple, parlant de les seves 4 punxes, havia dit al petit príncep: «Ja poden venir tigres amb les seves urpes. No n'hi ha pas de tigres al meu planeta», havia objectat el petit príncep. «I a més, els tigres no mengen herba. No sóc pas una herba», havia contestat suaument la flor. «Perdona'm, no tinc cap por dels tigres, però tinc horror dels corrents d'aire. No tindries pas un paravent?» «Horror de les corrents d'aire? Ja és mala sort per una planta», havia pensat el petit príncep. «Aquesta flor és ben complicada. Al vespre em taparàs amb una campana. Hi ha molt de fred aquí. No està ben instal·lat. Allà d'on jo vinc...» Es va interrompre. Havia vingut en forma de llavor. No havia pogut conèixer res d'altres mons. Humiliada d'haver-se deixat sorprendre, a punt de dir una mentira tan ingènua, havia tossit 2 o 3 vegades per despistar el petit príncep. «I el paravent? Ja hi anava, però com m'estaves parlant...» Llavors va forçar la tos, almenys per fer-li sentir remordiments. És així com el petit príncep, malgrat la bona voluntat del seu amor, aviat va dubtar d'ella. S'havia pres seriosament unes paraules sense importància i s'havia sentit molt desgraciat. No hauria hagut d'escoltar-la, en confiar un dia. No te les has d'escoltar mai les flors. Cal mirar-les i olorar-les. La meva omplia de flaire el meu planeta, però jo no en sabia gaudir. Aquesta història d'urpes que tant m'havia irritat m'hauria hagut d'entendrir. I continuant la confidència, llavors no vaig saber comprendre res. L'hauria hagut de jutjar pels seus actes i no pas per les seves paraules. Ella m'omplia de flaire i m'alegrava. Jo hauria hagut d'endevinar la seva tendresa darrere de les seves pobres astúcies. Les flors són tan contradictòries, però jo era massa jove per saber-la estimar. Tornem la propera setmana amb el següent capítol. Fins aviat!